tenemos que plantear la cosa no como una fatalidad, sino como algo que ha ocurrido, que no se analizar de otra manera, hacerle ahora un son, analizar las cosas. Ahora, sí, anemia, ya hay som, dips, pot y estirlo. Ens queda pendent una trucada amb el José Ramón, amb el Manolo, amb el Jordi Culer... Tenia 5 anys i tocava el piano. En fi, ja sabem que és pianista, es va graduar per això al Conservatori Superior. Bueno, yo creo que más que tomar la crisis con filosofía, la filosofía nos puede ayudar. De la barca van als Estats Units, va començar a ser un problema que van fer, i després es va decidir que no hi hagués un grup, perquè es va començar a fer una obra, es va anar al Cipó. I va començar a fer unes coses més. Com a fenomen, el que s'ha sentit de Josep Rubit. Yeah.